Sisplau, aneu ai més lents. La glosa és poesia cantada, feta en el mateix moment, feta en fresc, diguem, en el mateix moment, imaginada i cantada, de cop, amb el ben entès. Ha de respectar unes normes, com és la mètrica, que han de ser heptasíl·labs, i la rima, i amb aquestes normes del joc, diguem, és anar parlant cantant. I anar-te responent els uns als altres, anar seguint algun tipus de fil argumental que acostuma a tenir una certa gràcia en la mesura que sempre hi ha com un repte a respondre a l'altre. Ai, Magí, tu tens morro, ai, Magí, tu tens jeta, tu no cantis tant, Magí. Tu no cantis tant, Magí. Toca una mica aquesta trompeta. I ho podré fer molt millor, ara el meu cap no recordava. Ara el cap no recordava que havíem pujat de to. L'altre dia estava per aquí i em va enganxar un del Muler i em va dir que muntaven una cantada pel divendres per avui i que havien plegat els que ho feien abans, que a veure si podíem muntar alguna història i que necessitaven un parell de pitos i a dins també. I ens van dir a veure què fèiem, i jo amb el trombó i ell amb la tenora i amb un cajón i una guitarra amb dos del Muler també. Ens vam donar 2 o 3 partitures i anar cantant i anar fent. I anar rient. I ara enmig la xerinola, una proposta bònica, ni monarquia borbònica ni república espanyola. Oirà, oirà, avui ja morir. Oirà, oirà, hem vingut a cantar. Tot de xarxa d'ateneus populars, d'ateneus autogestionats, tot això, com que a més la cançó improvisada no consumeix els discursos, genera els discursos. Llavors és aquells llocs on la generació de discurs és important, potser són més predisposats a cantar, a aprendre a cantar, a escoltar de cantar. Es canta sobre diferents pals, es diu els pals són els diferents tipus de cançó que es canten, i llavors aquests diferents pals, alguns són el garrotín, les nyacres, les corrandes, les jotes, i sobre aquests pals, unes melodies predefinides, la gent improvisa fent rimes i així interactuant els uns amb els altres i anar apretant cap aquí, apretant cap allà i a veure qui es pica més i qui no. Per mi aquí podem anar plegant, jo aquí sóc el petit. Estem avui aquí al Muler, però jo ja m'he lluït. I ell ha cantat d'això i ha dit que ell és el petit, però és que ell ara vol marxar perquè té la dona al llit.